Un fort aplaudiment avui per la Carme Forcadell, Mare de Déu del Carme, que ho ha hagut de fer entre reixes. No s'hi val. Per tant, un fort aplaudiment per ella. És memòria, tenim a la memòria, els hi tenim tots, i els hi tenim sempre, i els hi tenim cada dia. Però avui som aquí perquè aquests 9 mesos dels 2 presidents de les entitats sobiranistes més pacífiques que s'han vist mai estan tancats a la presó. Estan a prop, però no són lliures. Estan a prop, però no són a casa. Estan a prop, però no poden viure amb les seves famílies. Per tant, amics i amigues, la injustícia continua i nosaltres som aquí per reivindicar-los, per fer-los present cada mes, i serem sempre, continuadament, i no defallirem, perquè si defallim hi hem perdut. No, nosaltres continuarem i persistirem. Aquest record d'avui el farem un breu acte, acabem d'estar amb una conferència que ens ha ajudat moltíssim, que ens ha donat encara més llum si no en teníem prou a tot el que ens està passant. Però ara, permeteu-me, cedeixo la paraula, farà el Parlament Central, si voleu, al Carles. El Carles ha estat el coordinador a l'Assemblea de Tarragona molts anys, però el Carles avui el tenim lluitant a la seu nacional de l'Assemblea i planificant a gran escala. Per tant, jo us passo al Carles, que us dirigirà unes paraules. Moltes gràcies, però com veieu, la Rosa Maria m'estima molt, eh? Sempre me posa en un núvol. Aviam, és evident que en els darrers dies ens han arribat notícies jurídiques que ens han donat un nou aire fresc, sobretot al procés que estem tenint per alliberar el nostre país. Sabíem que en aquests moments arribaríem, i segurament arribaran més. Tanmateix, la situació actual continua sent dramàtica per nosaltres perquè tenim gent a les presons i tenim gent a l'exili. L'Assemblea ha tingut un problema, diguéssim, no? Durant els darrers mesos, des de l'1 d'octubre cap aquí, ha deixat una miqueta el protagonisme del procés als partits polítics i s'ha mantingut una miqueta en segona fila com una eina de suport, una eina d'ajuda als partits polítics per, bueno, en totes les decisions que anàvem prenent. Sincerament creiem que ara, una miqueta com a representants de la societat civil, conjuntament amb altres entitats, cal fer un pas endavant. Com que teníem clar que la batalla principalment es produïa a Europa, hem de dir que encara que no se sàpiga massa, la feina que han fet les nostres assemblees exteriors ha sigut realment descomunal. No us podeu imaginar el que aquesta gent ha arribat a treballar. Ha fet tasques de concentració, tasques de mobilització, tasques de reunions amb entitats civils dels països, sobretot a Bèlgica, a Dinamarca, a Escòcia, a Estats Units, a Suïssa. S'han reunit amb moltes entitats, amb molta gent política, i han aconseguit un gran suport de les bases socials d'aquests països que han fet que el procés català en aquest moment sigui visible i sigui conegut per tots els ciutadans europeus. Això, complementant a la tasca dels nostres representants polítics al Parlament Europeu, ha fet que el cas català avui no pugui estar absent de la política, de l'agenda política d'Europa. Però aquí, a Catalunya, mentrestant, què fa l'Assemblea? Doncs no es poden quedar de braços plegats. Sabem que fins avui han passat moltes coses, algunes de molt tristes, però altres d'històriques. Sobretot el coratge, la valentia del poble català per defensar les urnes de l'1 d'octubre i totes les mobilitzacions posteriors que hi ha hagut i la persistència que tots vosaltres heu tingut anant a convocatòries de l'Assemblea rere convocatòria per defensar els nostres representants polítics és quelcom que no està a l'abast de qualsevol poble. Del poble català sí que ho està.
que és el més important de tot això, de tot el que nosaltres ens pensem que ha sigut una derrota. No oblideu que hem de començar a canviar ja la percepció de les coses. L'1 d'octubre, millor dir, l'1 d'octubre no va ser una derrota, perquè ens van atonyinar. Es van atonyinar perquè van guanyar. L'1 d'octubre va ser una victòria. Per tant, nosaltres venim d'una victòria, no venim d'una derrota. Però hem patit la repressió. I patint aquesta repressió, què és el més important que hem fet tots plegats? El més important que hem fet tots plegats és que no hem fet ni un pas enrere. Som els mateixos, no hem fet ni un pas enrere malgrat la brutal repressió que hem patit. Plegat, som conscients de que cal fer un pas més. L'1 d'octubre va tenir èxit perquè els dos principals protagonistes del procés, que són les entitats polítiques per una banda i la societat civil per una altra, van anar plegades i van aconseguir la gran victòria de l'independentisme català. Doncs nosaltres pensem que això s'ha de continuar fent. Per tant, ara tenim unes noves finestres d'oportunitat per l'any vinent que tenen més importància de la que han tingut fins ara. Bé, sempre l'han tingut, però ara més que mai. En primer lloc, les eleccions municipals. I en segon lloc, les eleccions europees. A banda d'altres accions que falla l'Assemblea per implementar la República Catalana, fent república a nivell econòmic, impulsant de que la gent participi en les empreses de capital català, empreses energètiques, impulsant la memòria històrica d'una manera que ho farà molt, molt, molt insistent a partir d'ara, mitjançant la creació del banc de l'ADN, la restitució de l'espoli patrimonial de Catalunya, etcètera, etcètera, moltes més accions. L'Assemblea també proposa la constitució d'unes primàries perquè a les principals ciutats catalanes i a l'efecte d'aconseguir el màxim nombre de municipis que siguin fidels a la implantació de la república participen en unes primàries totes les entitats polítiques i de la societat civil i persones que vulguin participar en aquestes llistes primàries. Seria la manera de visualitzar la unitat que ens ha portat a la victòria cada vegada que l'han visualitzat. Per tant, d'aquesta manera, i si els socis de l'Assemblea ho refrenden, l'Assemblea impulsarà la confecció d'aquestes llistes primàries en tots els grans municipis de Tarragona per demostrar i fer un cop d'efecte de força de la societat civil. Explicarem més endavant com se constituiran aquestes primàries. El mateix problema, la mateixa casuística la tenim en el tema de les eleccions europees, unes eleccions en les que fins ara els catalans no han sigut massa participatius i que l'any que ve tindran més que mai una importància cabdal, una importància per marcar una estratègia de model d'Europa que ara se basa quasi exclusivament en model d'estats, però que l'any que ve serà important que els catalans tinguem els màxims representants perquè els nostres representants en el Parlament Europeu puguin fer sentir la veu de Catalunya al Parlament Europeu. I això, a més, els cal marcar una estratègia política perquè confeccionin aliances perquè aquesta veu sigui el més ample possible i aconseguir el màxim de suport als parlamentaris europeus. Eleccions europees l'any que ve, cal promocionar-les. Cal que hi anem absolutament tots a votar a les eleccions europees perquè l'any que ve la batalla se continuarà a Europa. Bé, tot plegat, com va dir Joan Fuster, tota la política que no fem nosaltres la faran contra nosaltres. Recordeu, venint d'una victòria, continuem treballant, continuem a la mentalitat d'implementar la república i finals d'aquest any i l'any que ve ha de ser el nostre any. Visca Catalunya! Visca! Segurament ja us la sabeu aquesta. Lluita per avui i pel demà. Fes un cop de fal.
sense mudar. Hem de treballar, hem d'anar a regar, encara que l'usada ens faci mal. No somiem passats, que el vent s'ha emportat, una flor d'avui es marxa just a l'endemà. Cal que neixin flors a cada instant. Com dèiem al començament, som aquí per aquests 9 mesos d'injustícia que aquests dos bons amics líders d'aquestes dues entitats pacifistes estan tancats a la presó. Val? I som aquí perquè són dues persones pacífiques per damunt de tot. Perquè són dues persones que l'única cosa que van fer va ser escoltar el clam de tots nosaltres. Llavors, avui, que hi havia l'acte, com dèiem aquí fa una estona, que hem fet dels juristes per la República, juntament amb l'Òmnium i l'Assemblea, doncs hem cregut convenient de continuar amb aquest record aquí. Tot i que dissabte a Barcelona ja vam fer un record molt gran, d'acord? Per tant, a Barcelona ja vam fer una manifestació molt gran en la qual no només recordàvem amb ells dos, sinó a tota la resta. Avui, però, el Jordi Cuixart ha enviat a tots els presidents una carta i ha demanat de si de cas era possible poder ser llegida. Per tant, jo el que faré avui, llegiré aquesta carta que ha enviat el Jordi Cuixart a tots els presidents dels Òmniums en record, no?, d'aquesta situació i d'aquesta ignomínia de l'Estat. Diu així: estimadíssimes amigues i amics, gràcies infinites per ser-hi sempre. Us vull demanar que ens mirem els ulls els uns als altres. No estem més a prop perquè ara siguem a Lledoners o a Puig de les Basses. No. Avui estem més a prop perquè aquest país sempre ha sabut estar unit davant les situacions més difícils. Contra el franquisme, durant la transició o amb l'1 d'octubre per defensar l'autodeterminació. Com afirma la justícia alemanya, el nostre empresonament i l'exili polític són una gran vergonya, no només per a la democràcia espanyola, sinó també per a la justícia universal. Però, diu el poeta sud-africà Pitika Ntuli, sempre pregunten per què somiem, malgrat el dol.
amb la nostra absoluta convicció, ens lliurarem de les urpes. Em van intimidar. De dia, conservo la llengua. De nit, els somnis. Amigues i amics, davant la repressió i els dies que vindran, és tan important enfortir la nostra unitat des de la lleialtat i la confiança, com no oblidar en què en la transversalitat hi ha la gran riquesa del sobiranisme. Tenim una república plena de vida per construir. Una abraçada immensa i sempre endavant. Jordi Cuixart, president d'Òmnium, presó de Lledoners, 13 de juliol del 2018. Una abraçada des de Jordi Cuixart a tots vosaltres, amics i amigues, una veu d'un patriota i d'un pacifista per excel·lència. Aquesta em sembla que també us sonarà una mica. Mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca, on estem tots lligats? Si no podrem desfer-se, mai no podrem caminar. I quan la força se me'n va, eres més ample i més gran. Ben cert que és aquesta vida, fos que siset més a tard. Per tot la força m'oblida, torna a venir el teu cas. Si estirem tots, oh.
Visca la Terra Lliure!